i que podíem fer-ho. Per tant, aquest és l'objectiu. Ara l'estat espanyol ha decidit amb tot l'estat, amb tot el perímetre de l'estat, benvinguts a aquesta decisió. L'objectiu és que aquesta malaltia no es propagui i no es cometin els errors que s'han comès en altres territoris. Per tant, esperen la resposta per avui mateix? Creuen que diran que sí i acceptaran aquesta petició? En diran que no. Bé, si l'objectiu és reduir aquesta propagació, si l'objectiu és pensar en la salut de la ciutadania, és evident que no poden dir cap altra cosa que sí. Bàsicament perquè nosaltres hem demostrat tècnicament i a nivell dels experts que tenim de salut en aquest país, que són els que ens han explicat i ens han demanat que fessin aquesta resolució. Si l'objectiu, repeteixo, és pensar en la salut de tots els ciutadans, evidentment no tenim cap altra alternativa que confinar-nos tots a casa nostra i evitar que es propagui més aquest virus. Si tenen altres objectius, ja veurem quina resposta fan. Per cert, fins a quin punt és important la rapidesa en aquesta resposta que vostès estan esperant? Doncs bé, vostès veuen quina és la propagació que té i quines multiplicacions estem tenint cada dia de casos. Per tant, quan més ràpid, millor. Quan més ràpid, millor. Hi ha moltes persones que es pregunten per què no es fan més proves diagnòstiques. Quina és la resposta? Bé, pel que ens informava el Departament de Salut, amb el procés que estem ara, que és el de mitigació, ja no busca la traçabilitat, ja s'entén que s'ha perdut i, per tant, el virus s'ha expandit tant que ara mateix doncs, l'objectiu ja no és tant saber d'on procedeix aquest positiu, sinó que evitar el màxim de positius perquè el sistema de salut no col·lapsi. Estem veient imatges dels controls que estan fent els Mossos a tota la zona d'Igualada. Aquesta zona sí que va quedar confinada per esvair dubtes i també per no alarmar la població. Expliquem, si li sembla, conseller, què significa exactament un confinament total de Catalunya i en què es diferencia de la situació que ja estem vivint en aquests moments? Doncs miri, l'exemple el podem utilitzar a la Conca d'Òdena, concretament amb Igualada al capdavant. A la Conca d'Òdena es va decidir fer un perímetre amb quatre municipis perquè s'entenia que hi havia un focus i que aquest focus interessava que no es propagués a l'exterior. Per tant, es va fer un confinament. Però no va ser un confinament de que els ciutadans es quedessin a casa, es va fer una recomanació de que els ciutadans es quedessin a dins dels seus domicilis i només hi haguessin de sortir per força major o per la compra d'aliments o les necessitats bàsiques. Aquest seria un confinament perimetral. El que proposem nosaltres són dos confinaments, el perimetral i el que els ciutadans es quedin a casa. Amb la resolució que hem escrit hem explicat quines són les persones que poden anar a treballar i el per què poden anar a treballar, quines són les persones que poden sortir i com han de poder sortir. Però que seria la resolució seria la de limitar la llibertat de moviments de la ciutadania, bàsicament per la seguretat d'ells i d'elles, però també per evitar que es propagui més aquesta malaltia i no caure en el possible col·lapse del sistema de salut pública d'aquest país, que és un sistema molt robust, de molta qualitat, de grans professionals, que aprofito ara mateix per agrair la feinada que estan fent, que estan duplicant torns, estem posant el sistema a més estrès total, però estan resolent. La qualitat humana que tenim del personal públic del sistema de salut d'aquest país és molt bona, de gran qualitat. Per tant, l'agraïment profund a totes aquestes persones que estan treballant, igual com els cossos de seguretat i d'emergència, que també estan fent aquesta feina. Igual com també a vostès, els mitjans de comunicació, que estan traslladant els missatges permanentment a la població davant d'un moment en el qual la incertesa ens pot guanyar. I vostès estan ajudant a que no hi hagi aquesta incertesa. Per tant, l'agraïment públic a tothom. L'agraïment als professionals de la sanitat, conseller, també es fa i s'expressa cada vespre amb sonats aplaudiments de la població sortint a les finestres a les 8, a les 10 del vespre, moments realment emocionants els que s'han viscut aquest cap de setmana. Per cert, quins han estat els arguments donats pel Consell Assessor del Pla d'Emergències per recomanar el confinament total de la població de Catalunya? Doncs bé, l'exponent que estem tenint amb la corba de positius que estem tenint, no? Fixi's que aquest dematí estàvem a 900 positius, pràcticament a 12 morts, que permetin també expressar la meva solidaritat i la solidaritat del Govern de la Generalitat de Catalunya amb totes les persones que pateixen la malaltia i especialment també les famílies que han perdut algun familiar. Per tant, tota la solidaritat i tot l'acompanyament amb totes aquestes famílies. A partir d'aquí, la corba, com que és exponencial i cap amunt, cal prendre mesures més dràstiques.
I una de les mesures més dràstiques és el confinament a casa de tothom. Ja no ha de ser una recomanació. Ja no pot ser una recomanació. Ara ha de ser una obligació. Ens hem de quedar a casa per no propagar més aquesta malaltia. Conseller, fins al moment, quin balanç fan d'aquest primer dia feiner de confinament arreu del territori? I també expliqui'ns quines han estat les principals actuacions dutes a terme pel cos dels Mossos d'Esquadra en les últimes hores i també durant el cap de setmana, que ja havíem d'estar confinats i vam llegir i vam sentir que hi havia hagut moltíssimes actuacions, per exemple, a locals nocturns. Sí, malauradament hem tingut locals d'oci, bàsicament nocturn, que no ha complert la resolució que vam emprendre. La gran majoria, quan assistíem a allò, l'acabaven tancant, però hi havia locals que malauradament pretenien reincidir, tornar a reobrir, i aquest havia obert una acta, se'ls havia aixecat un acte, i tindran una sanció, com no pot ser d'una altra manera. Pel que fa als diferents controls que estan fent els cossos de Mossos d'Esquadra, bàsicament és recordar, recomanar. Tenim un reial decret del Govern de l'Estat que va aprovar aquest dissabte que s'ha de complir. Hi ha unes resolucions de la Generalitat de Catalunya que s'han emès, s'han aprovat i s'han publicat i s'han de complir. Per tant, el cos de Mossos d'Esquadra, igual com les policies locals, inclús la Guàrdia Urbana de Barcelona, doncs estan fent aquesta feina, que és la de recordar, la de recomanar, però nosaltres volem anar un pas més. El govern de la Generalitat no ens quedem amb el recomanar, no ens quedem amb el reial decret que ha aprovat el govern de l'Estat espanyol. El trobem de mínims, aquest reial decret del govern de l'Estat espanyol. Apostem a confinar tothom. I el que esperem del govern de l'Estat espanyol ara mateix, entre altres coses, és que comenci a obrir línies econòmiques d'ajuda a totes les empreses, a tots els treballadors, a tots els autònoms d'aquest país, a totes les pimes, per donar resposta a aquesta incertesa econòmica que pot generar aquesta crisi. Si volen fer-ho entre tots, doncs, evidentment, han de posar unes partides econòmiques per resoldre aquesta situació. El president en parlava, i vostès crec que també ho han recordat, hi ha molts diners que es van donar a la banca, quan hi va haver la crisi de la banca, que són diners que no van retornar. Aquests diners són nostres, i aquests diners els hem de poder utilitzar per ajudar la gent, per salvar la gent, per duplicar el sistema de salut pública, per superar aquesta crisi que estem vivint. Per tant, aquestes són les línies que ens han d'arribar de Madrid. De Madrid esperàvem dissabte que ens diguessin alguna cosa sobre el confinament que havia proposat el president Torra. Esperàvem línies econòmiques d'ajuda als empresaris, als autònoms, als treballadors. Estàvem esperant tot això. I el que vam rebre va ser un anunci patriòtic que està molt bé, que no li discuteixo jo en el govern de l'Estat espanyol. No li discuteixo que no facin proclames polítiques ni proclames patriòtiques. Que facin les que totes vulguin, però que, sisplau, es posin a treballar amb mesures reals per salvar la salut dels catalans i catalanes i, evidentment, de la resta d'espanyols i espanyoles. Per cert, en relació amb el que comentàvem abans del tema del confinament, aquest matí hi ha hagut, com sap, algunes aglomeracions també a diferents transports públics de persones que anaven a treballar. Fins a quin punt els preocupa que, tot i tot aquest confinament i totes les indicacions, doncs, no es pugui evitar la propagació del virus? Aquest és el problema. Per això hem de confinar tothom. Perquè, evidentment, si tu no paralitzes que la gent només hagin d'anar a treballar els serveis essencials, els serveis de seguretat, els serveis d'emergències, els serveis de salut, si tu no tanques aquest cercle per garantir l'abastament del menjar, per garantir el medicament que puguem prendre, per garantir els serveis bàsics d'aigua, llum, gas, si no ho tanques només als serveis bàsics i deixes que tothom vagi a treballar, evidentment ens trobem al transport públic carregat de gent. Per tant, allà és un focus de transmissió d'aquest virus. Si tu no tanques la ciutadania dins dels seus domicilis, pels carrers hi ha transmissió d'aquest virus. I el que pretenem és, sempre hem parlat de dos objectius, evitar la propagació i evitar el col·lapse del sistema de salut. Perquè si el col·lapsem amb el coronavirus, no es podrà atendre altres urgències que podem patir. Siguin infarts, siguin ictus, sigui el que sigui. El sistema de salut pública i el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya està treballant d'una manera bàrbara per intentar garantir tot aquest sistema. Els treballadors públics de salut pública estan treballant d'una manera magnífica per superar tots aquests punts d'estrès que podem tenir a urgències. Però és evident que si no tanquem aquests focus de transmissió,
es vingui propagant aquesta malaltia. Quines possibilitats hi ha que en el decurs dels pròxims dies es decideixi endurir encara més el confinament? Nosaltres ja l'hem endurit. Ara només ens falta que l'estat espanyol ens admeti en la nostra proposta d'enduriment. L'estat espanyol no va optar per una solució federal, no va optar per una solució de deixar-los fer a Catalunya, que havien pres mesures que eren dràstiques, que eren complicades, que eren difícils i que han generat algun que altre malestar. Però havien pres aquestes mesures. No ha optat per respectar tot el que hem fet. Ha optat per subordinar-los a ells. Per tant, estem subordinats a l'estat espanyol i nosaltres continuem fent les propostes, nosaltres estem prenent les mesures. Ara, malauradament, hem de passar per una finestreta, la finestreta del govern de l'estat espanyol. Doncs que l'obrin, que ens deixin continuar prenent les mesures, que hem demostrat que nosaltres estem compromesos amb la resolució d'aquesta propagació, que estem compromesos amb aguantar el sistema de salut pública, que ens deixin fer, per avançar amb el repte que se'ns està plantejant aquest coronavirus. Ens hem inspirat en estats com Alemanya, ens hem inspirat en decisions que han pres França, ens hem inspirat en decisions que ha pres Àustria. No ho fem perquè sí. Tenim dades que ens demostren que hem d'anar en aquesta línia, i si no anem en aquesta línia, la propagació no serà possible evitar-la. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns, conseller Buch, i anirem insistint també des dels mitjans de comunicació en la necessitat d'aquest confinament i també paciència a la població, conseller, perquè els resultats d'aquest confinament sembla que no els podrem començar a veure com a mínim fins d'aquí a 8 dies, però són del tot necessaris. Gràcies per acompanyar-nos un dia més aquí al Tot es Mou. Digui. Aquest és un problema que tenim, que la foto que tenim avui és el que va passar fa 14 dies. I les mesures que estem prenent avui són per d'aquí 14 dies. Per tant, tenim aquest decalatge. Per tant, no se'ns pot fer tard. Hem de prendre la decisió ja. I vostè ho ha fet, i jo també ho vull fer en nom de la Generalitat de Catalunya. Agrair la comprensió de la ciutadania. Agrair tots els esforços que estan fent. Estem davant d'un repte. Estem davant d'un repte que hem de superar col·lectivament. I el seu esforç a quedar-se a casa no és en va. És per vetllar per la seva seguretat i perquè aquesta malaltia no es propagui. Per tant, l'agraïment profund també a la ciutadania, a la comprensió que està tenint per superar aquest repte que se'ns planteja aquest any 2020. Gràcies, conseller. Fins la propera. Que vagi molt bé. Seguim. Seguim amb moltes més coses. Tenim la Sheila a punt per parlar justament també d'aquestes sancions que ja hi ha previstes en cas que les autoritats així ho requereixin en el moment en què, per exemple, algú se salti al confinament. Sheila. Doncs sí, Helena, perquè aquestes mesures que s'han fet des que s'ha decretat aquest estat d'alarma, podríem dir que no són mesures específiques, sinó que s'estan utilitzant les mesures que ja es tenien. Quines mesures? Quines eines? Doncs bé, estem parlant de les sancions que es fan en cas d'incompliment o de resistència a les ordres i a les autoritats. Fons del Ministeri d'Interior expliquen que no se n'han fet de noves, no hi ha cap sanció específica, sinó que els agents tenen les mateixes eines que aplicaven fins ara i aplicaran els principis de proporcionalitat i d'aplicació gradual. Anem a veure les multes, com s'estan repartint, de quina manera les podem encasellar, perquè ens fem una idea d'aquestes sancions. Estem parlant de tres grups principals, sobretot el grau mínim, que seria en el cas que no hi hagi cap reincidència, el grau mitjà, en cas d'haver-hi violència, amenaça o intimidació, i ja parlaríem d'un grau màxim en el cas excepcional, en casos més excepcionals. I quines són les eines? Doncs parlem de la Llei de Seguretat Ciutadana, que va ser aquesta llei polèmica que el PSOE havia promès derogar, però que encara es troba en vigor. Estem parlant d'aquesta coneguda, la Llei Mordassa. Doncs bé, a més, també, doncs, el Codi Penal. La Llei de Seguretat, estaríem parlant de sancions que podrien anar des dels 100 euros fins als 600.000 euros, i el Codi Penal, que podríem parlar entre 1 i 4 anys de presó en cas d'atemptat contra l'autoritat. Anem a veure de manera ràpida, però perquè us feu una idea de quines serien les sancions en cas que no fem el que toca, en cas que aquestes mesures no fem el que toca. Sancions econòmiques lleus. De quines estem parlant? Doncs les inicials, de 100 a 600 euros, que ens podrien amonestar en cas que no féssim el que toca.
En quins casos, per exemple, la retirada d'elements col·locats per les forces i cossos de seguretat en el carrer amb una funció específica? Les faltes de respecte i consideració a membres de les forces i cossos de seguretat? L'incompliment de l'obligació d'obtenir la documentació personalment legalment exigida, per exemple, aquestes persones que han d'anar a treballar i que els estan fent arribar documents per justificar que s'adrecen a un lloc de feina o un lloc que és important arribar-hi. També els danys o deslluïment de béns mobles i immobles. Pugem un grau, ens n'anem a les següents, sancions econòmiques greus. Estem parlant de 601 euros a 30.000 euros, és a dir, serien casos molt més importants. La desobediència o la resistència a l'autoritat i la negativa a identificar-se o l'al·legació de dades falses. I els casos més greus, ara sí que parlem ja d'unes multes que podrien arribar als 600.000 euros. Precisament estem parlant aquí de que serien, també hi haurien tres blocs dins d'aquestes sancions, però vaja, bàsicament parlem de reunions o manifestacions no comunicades o prohibides en infraestructures o instal·lacions on es presti, per exemple, estaríem parlant de que es fes una trobada, una manifestació en protesta a un lloc ara mateix molt important com seria un hospital. I ara ens n'anem al següent cas, a la següent eina que estàvem parlant, que és el Codi Penal. Què passaria? Estem parlant de sancions que podrien ser les més lleus d'un a tres mesos de presó, que són els que faltin al respecte a l'autoritat en l'exercici de les seves funcions, també de tres mesos a un any o de sis mesos a 18 mesos els que resisteixin o desobedeixin greument a l'autoritat i al personal de seguretat privada que estaria sota les ordres d'aquesta autoritat, i si ens anem ja a casos més greus, que serien precisament d'un a quatre anys o de sis mesos fins a tres anys, estem parlant de qui agredeix o posa resistència a l'autoritat, també contra funcionaris, docents o sanitaris, contra militars, membres del personal sanitat o equips de socor, personal de seguretat privada, el que dèiem que també estan sota ordres de cossos de seguretat, i persones que auxilien agents o funcionaris. Què està passant? Hi ha moltes pàgines de Twitter ja, des d'ajuntaments de tot Catalunya i pràcticament de tot l'estat espanyol, que ens estan comunicant que, atenció, que els parcs, aquestes zones en què la gent té més tendència a anar-hi, ja s'estan començant a multar la gent, i podríem tenir precisament, aquest és només un exemple d'un ajuntament que ens fan arribar aquest document en què s'ompliria aquestes sancions que estem parlant, Helena, d'aquest caràcter lleu, greu o més greu, però, evidentment, comencen a haver-hi les sancions perquè, com deies, és important quedar-se a casa, però si no hi ha un càstig al darrere, molta gent encara no n'és conscient. Doncs repassem les xifres que hem conegut en les últimes hores. Diàriament es van actualitzant. Les últimes de què disposem a nivell de tot l'estat es parla ja de més de 9.000 infectats. Per tant, el que s'ha anat explicant des dels diferents departaments de sanitat i és que la xifra es va creixent de forma exponencial. Estem parlant de més de 9.000 infectats, més de 300 víctimes mortals a tot Espanya, 903 infectats a Catalunya, 12 morts, 7 dels quals a Igualada. Tenim aquí amb nosaltres el Roger Muntanyola, la Laura Pinyol. Tinc ganes de preguntar-vos també, perquè estem aprenent a viure d'una manera diferent, confinats a casa, cadascú amb les seves circumstàncies, uns amb fills petits, els altres amb fills més grans, però en qualsevol cas, a tots se'ls ha d'explicar que estem obligats a viure així i és necessari que ho fem, i els hem de convèncer. A vegades no és fàcil explicar als més petits quina és la situació que estem vivint. I amb certs remordiments, perquè sortir per venir aquí, encara que després has d'agafar el cotxe per tornar a casa i aquest trajecte no impliqui contacte pràcticament amb ningú, atempta contra aquesta norma constant de no es pot baixar al carrer jugant, es pot anar amb bicicleta, no es pot anar a cas veïns, que tot el dia estem... Ai, perdona. I crec que avui és un dia de molta responsabilitat, perquè no podem donar missatges equívocs ni fer comentaris frívols, i de tot això de la crisi, que és els dies que toca parlar als experts. Jo, bàsicament, només crec que ens hauríem de limitar a poder criticar les mesures polítiques que ha pres el govern i les mesures comunicatives que ha fet el govern. Jo he assistit aquests dies una mica astorada a com l'estat d'alarma s'ha demorat 72 hores en l'aplicació de mesures restrictives, que és pel que serveix un estat d'alarma, i que les eines que el poder d'aquest estat d'alarma han servit per centralitzar el poder central de l'Estat amb mesures que en alguns casos a Catalunya i a Euskadi eren molt més laxes de les que havia aplicat la Generalitat o el govern basc. Per tant, em sembla extraordinari que, davant la gravetat, aquelles primeres hores de l'estat d'alarma del divendres servissin perquè milers de ciutadans de Madrid marxessin de la capital, també milers de ciutadans de Barcelona marxessin cap a la Cerdanya o cap a la Costa Brava, per tant, igualment criticable, però en un moment en què s'estan demanant sacrificis, les persones han de saber què no poden fer, sobretot.
I ara mateix que Marlaska anunciava això del tancament de fronteres, que va tard també perquè Portugal ja les ha tancat aquest matí amb l'estat espanyol, em pregunto com és que encara ara ningú ha estat capaç de fer un auto de contricció de per què Madrid no s'ha pogut contenir com a focus exponencial, perquè dels 9.000 casos que deies, la meitat són a Madrid. I tant, no? Sí, sí. Deixa'm que vagi a l'exterior també, anem fent finestra oberta i també sobre taula aquí presencial. Tenim el Josep Maria Ganyet, que en el cas del confinament forçós a casa, les rutines diàries, Josep Maria, doncs passen moltes vegades per les xarxes i tenim ganes de que ens expliquis una mica quines oportunitats d'oci, de distracció podem trobar-hi. També, si tens alguna idea per totes aquelles persones que aquests dies estan treballant i molt des de casa, però a través del teletreball, alguna iniciativa que puguis compartir amb els espectadors i que consideris interessant. Bona tarda, Josep Maria. Bona tarda. No, a veure, jo crec que aquests dies estem aprenent tots molt i suposo que aquest aprenentatge ens quedarà per després. El primer aprenentatge és que hem pogut començar el dia els que podem, doncs, treballant a distància i sincronitzant-nos amb els nostres companys, utilitzant, doncs, o bé Skype, o bé FaceTime, o els Hangouts de Google, o sigui, les plataformes que tenim a disposició, i jo em feia la pregunta de que si això ens hagués agafat, doncs, 10 anys enrere, sense totes aquestes plataformes, sense internet, amb tanta penetració, què hagués passat, no?, a nivell de feina, i fins i tot, si ja no voleu treballar, a nivell de comunicació. O sigui, el fet d'obrir l'ordinador i saber que hi ha els teus familiars a l'altra banda, els teus companys de feina, qui sigui, i pots o bé treballar, o bé explicar acudits, o parlar, senzillament veure les cares, jo crec que ajuda molt a passar una situació com aquesta. I el que deies, oferta digital en tenim molta, en tenim massa. Jo crec que el que és fàcil, el que tothom sap fer, és anar a Netflix i fer-nos tots una panxada de sèries i de pel·lícules. Jo això sempre ho veig com les patates o com els Doritos, que és molt fàcil de consumir, que alimenta poc, i que en menjaríem tant com pogués, tant com n'hi hagués, no? Jo crec que la gràcia està en trobar altres ofertes que tenim. Jo m'he entretingut, jo avui el que he fet és agafar l'horari de 6è, l'horari de mon fill, i he començat, doncs, dilluns. Què hi ha? Doncs, llengua catalana, anglès, medi social, música, castellà. He començat a agafar recursos per fer a casa, que em permetin fer classe, doncs, amb un fill, per exemple, no? Si voleu, per exemple, aprendre idiomes, Duolingo. És una aplicació fantàstica que us pot permetre aprendre qualsevol idioma. Si voleu aprendre anglès, tothom té la assignatura que està aprenent en anglès, el trobeu a Duolingo. Si ja teniu un cert nivell, teniu a disposició online i de franc tots els textos del First Certificate. Aneu allà, Cambridge, First Certificate, busqueu al Google, i podeu fer els textos, comprensió lectora, us podeu mesurar. Programació. Jo us recomanaria, per exemple, que amb la canalla o els grans miréssiu una cosa que es diu processing, tal qual, processing. És aquest que veiem aquí. Teniu un pas a pas, que és programació visual, podeu aprendre tots els rudiments i tota la programació bàsica i podeu arribar fins a programació avançada de manera molt visual dins del mateix navegador. No cal instal·lar res, no cal fer res, és tot de franc. Hi ha coses fantàstiques per fer, doncs, individualment o amb família. Una altra cosa que us recomanaria, sortir de la pantalla. Hi ha un canal molt interessant que és Azahara Letras, que és una noia dissenyadora especialitzada en cal·ligrafia, que us fa, doncs, classes de com escriure, des de com escriure per escriure una carta bé fins a fer cal·ligrafia creativa. Jo tinc el meu llibre ja aquí posadet per aprendre aquests dies una mica de cal·ligrafia. També, tot lo vas a fer? Sortir de la pantalla. Joder, que activo. Guitarra, piano... El dia de classes, d'aprenentatge... Que va dar temps a tot, no? La gent de la Filarmònica de Berlín ha obert la seva sala de concerts digital i tot el contingut que era pagant ara és gratuït. Els millors concerts de música clàssica, si us agraden, doncs a la vostra tele, perquè tenen l'aplicació de totes les teles, al vostre iPad o bé a la vostra, al vostre ordinador. Aquest dijous, el dia 19, el Teatre Lliure obrirà també el Hamlet amb el Pol López, que és està molt bé. De dijous 19 a dissabte 21 podeu veure a YouTube de manera directa i de franc
el Hamlet de Paul López. Poesia, hi ha un usuari que s'ha creat per l'ocasió que es diu Poesia de Guàrdia, Poeta de Guàrdia, perdó, Poeta de Guàrdia, a Twitter, on teniu doncs, poetes i gent qualsevol redactant un petit poema per una estona, pel matí, pel dia. Una cosa molt interessant és també, per temes de medi social i si voleu fer una mica, si voleu viatjar sense sortir de casa, és agafar el Google Earth i hi ha una sèrie de tours ja preparats. N'hi ha un de molt interessant, hi ha el del fons de l'oceà. El Sir Richard Attenborough, el naturalista de l'OMC, us porta doncs, pel Google Earth al fons de l'oceà i podeu veure doncs, tot el que hi ha. Animals, podeu veure les fosses, tot un viatge molt interessant pel fons de l'oceà. També n'hi ha un de molt interessant a l'estació espacial orbital. Amb alta definició, és un tour que podeu doncs, viatjar a l'espai. I pels que no pugueu viure sense futbol, hi ha un tour pels millors camps de futbol del món. I, òbviament, podeu visitar el camp del Barça des de dins. Jo diria que n'estem aprenent, anirem aprenent encara més, i crec que estem comprovant tots per primera vegada i per necessitat de si realment existeix el teletreball. Avui he sentit doncs, molta gent treballant en remot, he sentit, he sentit programes de ràdio fets sencer amb tot de gent distribuïda a casa seva. Estem fent aquest programa de televisió amb gent a banda i banda i crec que en podem aprendre molt. És una mica, n'aprenem mentre ho fem. Crec que ens quedaran bons hàbits de cara al futur. Això és el que t'anava a preguntar, és a dir, fins a quin punt moltes de les coses que aprendrem i que ara són una obligació i una necessitat, després les aplicarem i li traurem un partit molt interessant també, no? Jo espero que sí, jo espero que s'acabi la reunionitis i que s'acabi el fet d'haver de viatjar i d'agafar un avió i anar-se'n a Nova York o anar-se'n a Berlín per parlar. O sigui, hem vist aquests dies els polítics reunint-se tant a nivell europeu com a l'estat espanyol, reunint-se amb una tele al davant. I funciona, es poden prendre decisions, es pot signar tot electrònicament. Cal aquestes reunions, cal que el Parlament Europeu es desplaci doncs, a Estrasburg i a Brussel·les per una qüestió política. Jo crec que ens ha de fer reflexionar a tots molt. Ganyet, seguim amb tu, però deixa'm dir, que et digui que escolta, tot el que ens has anat comentant ho hem anat apuntant fil per randa perquè tenim ganes d'aprendre i d'obrir noves oportunitats en aquest confinament, que sí, de moment durarà 14 dies, però el mateix ministre Ábalos avui deia que això, segur que això s'haurà d'allargar en el temps. El Roger Muntanyola també estava escoltant amb molta atenció. No, i molt content d'escoltar en Ganyet i que ens donés aquestes idees que més compartim. Jo vull venir i realment ho comentava amb la Laura, no? Estem aquí amb un programa, amb uns espais molt separats i en una situació molt excepcional. I he trucat al meu pare, que és més, i dic, escolta, dic, què creus, com ho hauria d'afrontar, no? Avui la tertúlia, aquesta no és una tertúlia, no? És una tertúlia diferent. Està clar que i per tant, em diu, sí, és útil, no? I per tant, el meu objectiu és ser útil aquí avui i per tant jo prescindiré evidentment de donar cap instrucció de res a ningú perquè no sóc qui per fer-ho. Políticament fins i tot m'atreveixo a dir que quan passi la tempesta ja passarem comptes de tot, però que ara mateix tots els responsables polítics de tot, de totes les comunitats, del govern central, municipis, etc., prou estressats estan com per sucumbir, diguem-ne, a una pressió extra. Per tant, que facin la seva feina i van saber, i nosaltres què podem fer? Bé, doncs una mica en la línia del que deia en Ganyet i que és molt interessant, no? És a dir, des de fa una setmana estem donant-nos compte de la nostra vulnerabilitat, tant individual com col·lectiva, que és una cosa que donant per descomptada, que tot anava bé, que sempre anava bé, en línies generals, evidentment, i resulta que no, que són vulnerables i això doncs, afecta a les nostres essències principals. I això en genera a tots i en generarà en els propers dies, malauradament, estats d'angoixa, situacions a casa doncs, difícils, etc. I una mica en la línia del que comentava, tenim una finestra al món que és internet. Jo amb el meu grup d'amics ara fa uns dies que a les 8 del vespre fem la cervesa amb el Hangout. Són 10 persones i comentem la jugada. Fa gràcia perquè amb aquesta gent, amb molts d'ells, feia 2 anys que no ens vèiem. Però també és una manera de reconnectar amb la gent i sobretot de desconnectar. Per què ho dic, això? Xarxes socials. Jo crec que sí que són un punt un perill. És a dir, les xarxes socials maximitzen les coses negatives i minimitzen les coses positives.
quan veiem una imatge d'algú, que la veurem en un hospital o entrant en una ambulància o en situacions difícils, això es reproduirà molt ràpid. I, en canvi, les coses bones no sortiran. Un exemple bàsic d'això ho explica en un llibre molt bo, que es diu Factfulness, de Hans Rosling, que diu, miri, si un avió té un accident, surt a tot arreu. Però no hi ha una notícia dient el vol 344 de Londres a Singapur ha arribat sense més complicacions. Per tant, també sapiguem nosaltres filtrar una mica quines notícies anem rebent, perquè estem connectats constantment i tenim altibaixos cada moment. No? Per tant, la recomanació és aquesta. Molt bé. Per cert, que avui també, i aquesta és una bona notícia, s'ha posat en marxa a Catalunya el primer assaig clínic per evitar la transmissió del coronavirus. Aquest assaig està encapçalat per l'investigador Oriol Mitjà i és el primer estudi per trobar estratègies de prevenció que s'engega arreu del món. I en podem parlar ara amb en Robert Fabregat, que és director de recerca i innovació del Departament de Salut. Molt bona tarda, doctor, i gràcies per atendre'ns. Hola, molt bona tarda. Expliqui'ns quin és l'objectiu d'aquest estudi. Doncs l'objectiu de l'estudi, a diferència dels que s'estan fent, no?, arreu del món, és no el tractament, no?, de la malaltia, perquè aquí hi ha molts estudis que estan en paral·lel, sinó el que és intentar disminuir les possibilitats de contagi i de transmissió del virus. O sigui, bàsicament el que intentem és, en una situació, no?, d'epidèmia, com podem controlar perquè aquesta transmissió disminueixi i llavors el risc de contagi sigui menor. Em diuen els companys ara des de control que hi ha una piulada del doctor Oriol Mitjà, justament, que demana, si el podem llegir, el Comitè d'Emergències Espanyol debería dimitir. El país está en la UCI y el médico que lo ha tratado ha cometido demasiados errores. Mejor cambiar de médico mientras todavía estamos a tiempo. Què li sembla? Bueno, el doctor Oriol Mitjà, una de les coses que està demanant insistentment en els darrers dies, com estem fent des del govern de la Generalitat, és que hauríem de prendre mesures de confinament molt més dràstiques. Nosaltres vam prendre mesures al que era Igualada i la Conca d'Òdena. El president Torra i des del departament la consellera Alba Vergés també va demanar el mateix, el confinament a nivell de Catalunya, i és una de les coses que estem demanant, ser molt més rigorosos amb aquest confinament i control dels possibles contactes que puguin provocar la transmissió de la infecció. Estem davant d'un virus sobretot molt contagiós, no? O sigui, molt més que la grip convencional, per exemple. Sí, aquest és un de les grans diferències. El ritme, la velocitat amb la que s'està transmitint és molt alta i per això era un dels motius de plantejar aquest assaig, a diferència dels que s'estan fent, no?, i com únic a nivell internacional, doncs, enfocant-nos en això, en la transmissió. És veritat que hi ha assajos i, de fet, nosaltres en el sistema, amb els casos greus, ja estem tractant amb alguns fàrmacs, no?, la manera de poder agafar i tractar la malaltia, no?, per evitar complicacions des del punt de vista de patologies dels pacients, però, en canvi, amb la disminució d'aquest contagi, creiem que és imprescindible, no n'hi havia. La gran avantatge d'aquest assaig és que, en qüestió de 2-3 setmanes, si els resultats són positius i hi ha evidències prèvies que ens fan ser optimistes, podríem començar a aplicar-ho amb els protocols assistencials, no només a nivell de Catalunya, sinó de tot l'Estat i a nivell global internacional. Perquè amb les mesures que s'estan prenent a dia d'avui, tal com estan les coses, confinament, s'està demanant el confinament de Catalunya, que no ha arribat, però ara sentíem el ministre de l'Interior que tanca fronteres terrestres amb l'excepció de les persones de nacionalitat espanyola. Per quan es començarà a disminuir la propagació del virus? És complicat de preveure. Penseu que qualsevol mesura que prenguem ara, els resultats els veiem al cap de 15 dies, que és el temps, no?, que hi ha d'aquesta incubació, de manera que tot allò que no hem fet en els últims 15 dies o les últimes setmanes és el que ens estem trobant avui. A l'efecte de qualsevol mesura que prenguem, doncs trigarà això, les 2 setmanes, en poder-les veure. Com ja s'ha explicat, no?, les últimes setmanes el que volem fer és baixar aquesta corba, no?, intentar que s'allargui una mica més, sobretot per no superar la capacitat del nostre sistema, no?, a nivell assistencial, i llavors anirem veient. Les mesures que s'han pres de moment són per aquests 15 dies i en funció de com veiem quina és l'evolució, no?, d'aquests índexs de contagi i de propagació del virus, veurem si caldrà allargar les mesures o no.
Tot dependrà molt de com de restrictives siguin les mesures que es prenguin ara, de quina manera pren consciència la població i de, no, i de com seguim les indicacions per part de les autoritats sanitàries, anirem veient. Bé, a jutjar per algunes imatges que hem pogut veure aquest cap de setmana de persones que han marxat de cap de setmana o imatges també que veiem avui amb transports públics, confinament poc, i hem de pensar que eren persones que anaven a treballar, no? En el cas de les que justament avui estaven al transport públic, que són les imatges que hem vist aquest matí. Per cert, que en aquest assaig clínic, doctor, hi participen unes 200 persones, persones infectades. Expliqui'ns d'on són aquestes persones i com s'escullen. De fet, com qualsevol assaig clínic, és un assaig clínic a seguir tots els protocols per poder ser escalables, no?, des del punt de vista científic i ser homologables amb les autoritzacions competents, en aquest cas de l'Agència Espanyola de Medicamentos y Productos Sanitarios, i el que es farà és aquelles persones que han estat, no?, que han tingut la infecció i que han estat diagnosticats com a positius amb els propis hospitals, se'ls contactarà de forma aleatòria i, seguint els protocols, decidiran si volen participar o no participar d'aquest assaig. Dins de totes les persones que vulguin participar en l'assaig, hi haurà algunes que rebran el tractament i d'altres que el que es diuen, no, la població de control, que no el rebran. Això, qualsevol assaig clínic necessita poder tenir, no, la part de la població que no rep el control per poder fer la comparativa amb aquells que reben el tractament. I a part d'aquestes 200 persones positives, també hi haurà un tractament a tots els seus contactes. Comptem que cada persona positiva no greu, les persones greus no entraran dins d'aquest assaig perquè considerem que han d'estar amb el procés assistencial per una altra banda, però de cada contacte que sigui positiu no greu, que potser que estan fent la baixa mèdica al seu domicili, independent del cas, el que farem és contactar fins a, comptem més o menys que amb unes 15-20 persones contactes que poden ser no positius, i aquests se'ls farà un altre tractament amb el que es diu, no, fàrmacs profilàctics, per veure quina capacitat tenen de protegir-se davant d'una possible infecció. I els resultats els tindríem d'aquí a quants dies? Comptem que al llarg d'aquesta setmana, avui mateix estàvem activant tots els preparatius des de l'Hospital Germans Trias i Pujol, des de l'ICS. La idea és començar el que és la regió metropolitana nord, la zona del Maresme, del Barcelonès Nord, i també amb llocs amb una concentració alta de població amb la infecció, en aquest cas a la part d'Igualada i de l'Anoia. Llavors, al llarg d'aquesta setmana començarem amb el reclutament, amb els contactes amb aquestes persones i esperant, no, aquelles que vulguin participar. I llavors tenim les dues setmanes, que és el període aquest d'incubació amb el que es fa el tractament. I quan hagin passat aquestes dues setmanes serà quan podem veure, no, la comparar entre aquells que han rebut el tractament i aquells que no, si hi ha diferències significatives amb el contagi o amb la posició de la malaltia. Comptem llavors entre aquesta setmana de reclutament i les altres. Bueno, en ese sentido, vuelvo a decir, la coordinació és també important. Si aquests resultats són positius i hi ha certes evidències amb altres assaigs clínics en paral·lel que ens van ser optimistes, podríem començar a replantejar-nos l'implementació en el sistema i el que es diu les vies d'ús compassiu per poder agafar i fer tractament, per exemple, a professionals sanitaris, gent que està confinada a casa, etc. Pensem que aquests fàrmacs amb els que estem treballant són fàrmacs que estan al mercat, que són genèrics, simplement que s'estan utilitzant per altres indicacions. Nosaltres el que fem és un assaig per veure quin és l'efecte que tenen en el cas de coronavirus. Doncs esperem que siguin positius, ho desitgem molt tots plegats. Doctor Robert Fabregat, director de Recerca i Innovació del Departament de Salut, moltíssimes gràcies per participar avui del Tot es Mou. Dos minuts per un quart de set de la tarda i ara hem de fer una pausa per la publicitat, recordant-vos també que continuarem parlant i us explicarem i compartirem amb vosaltres totes les novetats que hi hagi en relació amb el coronavirus, però també avui, no ens ha passat per alt, des de la Sarsuela hi ha hagut un anunci de gran transcendència, i és que el rei Felip VI retira l'assignació a Joan Carles I i renuncia a la seva herència. En parlarem de seguida amb la periodista Pilar Eire. Deixeu-me que acomiadi en Josep Maria Ganyet. Josep Maria, moltes gràcies per participar també de la sobretaula del Tot es Mou avui des de la distància, seguint aquest confinament necessari. I, Albano, no marxis, perquè també volem sentir la teva opinió sobre aquesta renúncia de Felip VI, que s'ha anunciat coincidint amb la crisi del coronavirus. Tornem de seguida.